Bon dia, anem a començar el ple ordinari d'este mes de gener i anem a guardar un minut de silenci en apoio de les víctimes de violència de gènere. Vale, vamos a empezar. Orden del día. Primer punto, aprobación, borrador de acta y diario de sesiones número 17 del 2014. ¿Alguna observación al acta? ¿Vaya a favor? Aprueba por unanimidad. Vale. Segundo punto, entramos en la comisión informativa primera, 2.1, renovación del convenio de adhesión a la central de compras de la excelentísima Diputación Provincial de Valencia. Señor Mayor. Sí, señor presidente. Sembla que este es el único punto del ple, es toda la feina que han fet vostès en un mes, i nosaltres, a més, pues, tenim una queixa, perquè per a un punt que n'hi ha, que demanem còpia del conveni i no se'ns dona, i que demanem una informació i tampoc se'ns dona en 4 dies, pues, pensem que és una falta de respecte. Ja treballen pocs vostès que només porten un punt, que a més l'oposició no tenim ni dret a consultar aquesta documentació. Per tant, nosaltres ens anem a abstindre, perquè tampoc tenim arguments per a votar en contra. Ni tenim el conveni, ni tenim informació que demanarem, i bueno, per a constar pel ciutadà, així comença el pleno i així s'acaba el pleno d'avui. Sí, senyor Arlandis. Gràcies, senyor alcalde. Està clar que jo també vaig demanar la mateixa documentació que vostè, però la persona que s'encarrega del cas, en aquest cas és l'enginyer que vostès coneixen molt bé, este senyor està de vacances i crec que se reincorpora avui, no mos ho ha pogut donar, en quant ho tinga ens donarà, i vostès a aquest punt pues, tampoc porta massa... Vostè treballa en Diputació i sap massa que, en què consisteix una central de compres. De tota manera, tinc que dir que nosaltres... des de ja fa uns anys, des que canvia la llei i la Junta de Govern, abans Comissió de Govern, ha començat a replegar competències que abans eren del ple, passem moltíssimes coses per Junta de Govern. I el que ha de fer vostè és mirar les actes i veure quins punts són els que s'aproven. Durant el mes de gener hem estat fent 3 juntes de govern en el que han passat diversos punts. Per tant, treballar és treballar. També a mi em sorprèn que en el mes de gener, que vostè normalment tots els mesos mos unfla mocions, poc ha treballat quan no n'hi porta ni una. Que la seva llavor fiscalitzadora també està per ahir. Sí. Senyor Mayor. Sí, senyor Arlandis. Bé, les mocions poquetes són les que jo faig. Jo li trasllade les que fa el partit. I ho hem fet aposta, no presentar avui ninguna moció per deixar-los a vostès en evidència i perquè vega la gent el que és el pleno. Després en les preguntes demostrarem el treball que fem. Però les mocions, ja li dic, ho hem fet aposta. Ho hem fet aposta per a que deixar en evidència el seu govern, que només porten un punt de tràmit, que evidentment no anem a votar-lo en contra perquè tenim arguments, evident, no tenim arguments per a votar-lo en contra, però tampoc podem recolzar-lo perquè vostès no han atès ni el més mínim ni el més bàsic, que és facilitar la documentació a l'oposició. I respecte a la feina, per això només n'hi ha que veure tots els dies la premsa pues, qui fa una feina i qui fa una altra. Això és fàcil de veure, senyor Arlandis. Senyor Mondeñas. En l'expedient... En l'expedient que té, vostè se l'ha llegit? Pues és que dins de l'expedient té vostè l'informe del senyor Cerveró. Poc haurà llegit vostè l'expedient. És que no me l'han ensenyat, el senyor Montañés. És que no l'ha pogut veure. Entonces vostè no té l'expedient? No, no l'ha pogut veure. Bueno, pues demana-lo, perquè en l'expedient està l'informe de Cerveró. Si ho demanes i no t'ho donen, senyor Montañés, jo vostè l'entenc, però entenc amb vostè a mi. Jo demano una còpia d'unes coses i no se me dona. Si està interessat en el tema, jo mira. Sí, però jo demano una còpia i no se me dona, no puc estudiar. Vale, vale, anem a veure. No és que a voltes que es demane, és que vostè, si se n'haver anat allí a règim interior, li l'haveren fet enseguida, perquè estava a disposició de senyors consellals. En l'expedient està, conforme diu el consellal de Servicis Exteriors. Per tant, l'expedient estava allí i està l'informe de l'enginyer. Si haveren anat a règim interior, l'haveren tingut enseguida.
Molt bé. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. Jo afegiria el que diu el senyor Mayor, que ja no sols és durant el mes, en el ple passat de desembre també portaven un punt de l'ordre del dia. I això, encara que la senyora Arlandis té raó, que moltes competències estan transferides o cedides a la Junta de Govern, pensem que n'hi ha punts importants que podrien vindre al ple i per almenys, no sé, no, o alguna explicació, o dir, mira, no s'aporten punts a l'ordre del dia per això, perquè no n'hi ha res per a tramitar. No hi ha res per a tramitar, és la queixa que fem. El tema de les mocions que vostè ha fet, jo també ho vàrem comentar, senyor Mayor i jo, dic, no anem a presentar-ne cap, però jo tenia dos per presentar-ne, dos, importants relativament, per a demostrar que si no presentem mocions, doncs el contingut del ple es queda buit. Efectivament, així s'ha constatat, encara que vostè diga que fan les comunitats de govern, per cert, sols ha arribat un acte, de les tres que han fet sols ha arribat una, que és la del sou de l'alcalde de pagar els abogats. Sols ha arribat això, no ha arribat ninguna més. De les tres, una soles. Per tant, si damunt la informació arriba en comptagotes, que entenem que n'hi ha faena i de més, a soles ha arribat una. En el tema del conveni del punt, evidentment, a aquestes altures de la pel·lícula, com diria aquell, tots sabem el que és la central de compres, evidentment de la Diputació, però això no desdiu que fiquem damunt la taula el que ha passat. En aquest cas, demanarem l'informe, no ens ha vingut, l'expedient està ahir, ja, clar, això ho sabem perfectament, però el que es tira així en cara i el que es critica és aquesta passivitat de vostès de no presentar-ho. Ja està, és el que es critica així. De totes maneres, sí que li diria al senyor Montañés que si realment coneix l'informe del senyor enginyer, que el diga o que comenti per damunt, perquè si no s'assabenten tots els ciutadans de què va el punt de l'ordre del dia. Senyor secretari, llisga l'informe del senyor enginyer. Estava en exacte. Gràcies, Maria. Sí. Ja. No? Estava... I molts dies convoca la comissió i anem a l'ordre d'expedient i no n'hi ha expedient. Ja. Moltíssimes vegades, no una. Ni el mateix dia de les comissions. Bueno, va, regim l'informe. Sí, sí, claro. El informe técnico del ingeniero jefe del área de servicios exteriores. El informe es de 19 de noviembre del 2014. De acuerdo con el decreto del teniente alcalde de servicios exteriores de fecha 18/11/14, por el que se solicita informe técnico sobre la adhesión del Ayuntamiento de Cullera al convenio del sistema de adquisición centralizada de la Diputación de Valencia, habida cuenta que este ayuntamiento ya estaba adherido a dichos convenios de la central de compras desde el año 2010, y durante este periodo de 4 años de adhesión se han realizado diversas adquisiciones a través de precios de dicha central de compras, tales como adhesión a los precios de suministro eléctrico para ser generalmente más favorables los otorgados por las empresas suministradoras normalmente que suministran en otros casos. Plan de renovación de mobiliario de eventos municipales, en su día con el integral oficina S.A. Convenio para la adquisición de bombillas LED de sustitución directa para el exterior, en su día con Inelcom S.A. y con el Corte Inglés S.A. Adhesión en los precios para la telefonía móvil más favorable otorgados por la central de compras, actualmente con la empresa Vodafone. La adhesión puntual para cada oferta es voluntario, por lo que no implica ningún riesgo al respecto, siempre que se gestione adecuadamente la financiación desde la partida más conveniente y por el señor interventor se proceda a emitir informe favorable al respecto. En tal sentido, se informa favorablemente la nueva adhesión al sistema de adquisición centralizada por la Diputación Provincial de Valencia durante el periodo de 4 años más. Firmado el señor Cervero. Molt bé. ¿Alguna intervención más? Nada, pues vaya a favor. En contra. Abstenciones. Per 12 a favor i 10 i 9 abstencions, queda aprovat. Vale. Control y fiscalización. Punto 3. Resoluciones de la alcaldía de tenientes de alcalde, dar cuenta. ¿Alguna intervención? Pasemos al siguiente. Mociones y propuestas no hay. Luego pasamos directamente al 5, que son preguntas formuladas directamente con carácter urgente en la sesión plenaria. Senyor Mayor, presentar 14 sí, preguntes. Senyor Arlandis, si tenim les nostres preguntes, no? El treball que fem, intentem fiscalitzar-los a vostè, senyor Arlandis. El problema és que si l'altra la fem i no este pleno.
com ha dit el senyor Manuel, portem ja molts plenos que els punts que porta el govern són ridículs i avui doncs, volien deixar-ho més en evidència encara. Bé, la primera pregunta fa referència al tancament del centre de diàlisi, l'imminent tancament que d'un dia per altre va anunciar la conselleria i que el senyor alcalde doncs, va quedar en l'últim ple que anava a iniciar unes negociacions amb la conselleria i ens agradaria saber doncs, com se troben aquestes negociacions en la conselleria, en aquest cas de Sanitat. En aquest moment les negociacions que hi ha és, una volta ja ficat en contacte amb el secretari autonòmic de la conselleria de Sanitat, a part d'això jo ha recibit a la senyora Sagrario, que és la persona que portava el tema de la diàlisi de Cinc-Cullera, i la relació crec que ha sigut bona per part de la senyora Sagrario i la meua, i estem fent gestions els dos a través de la conselleria, perquè el que sí que en demanaren l'empresa esta és a veure si podia continuar en els mesos de d'estiu per poder donar el servici a totes les persones que es desplacen de fora i donar-lo així. Jo el que en aquest moment li vaig comentar és que bueno, no tenia molt de sentit que poguérem vindre de fora i donar el servici en Cullera i els de Cullera es tingueren que desplaçar allà. Entonces, tot això està ara en negociacions, a veure si això es podria reprendre i per lo menos pues, tornar a reobrir el local de la diàlisi. Estem encara en negociacions tant l'empresa que portava a Cinc-Cullera com nosaltres directament i estem a l'espera de que bueno, s'emetisca ja definitivament la solució o la resolució. Sí, bueno, l'empresa està clar, però en la conselleria, que és el que ens interessa, que és la segona pregunta, ens poden avançar alguna cosa? Perquè una cosa és negociar. Evidentment, això dependrà de la conselleria. En aquests moments estem en conversacions. En la conselleria. Estem en la conselleria en conversacions i l'empresa també està en conversacions i nosaltres i l'empresa conjuntament també. Pues ara, pues, conversem. Molt bé. La pregunta número 3 fa referència a la policia local. S'ha emès algun informe per part d'Inspecció de Salut Laboral, de Treball i tal, sobre les condicions en les que estan avui en dia ubicat el retén de policia i se'ns va comunicar, s'ha anunciat així en algun plenari també per part del regidor, que estan buscant una nova ubicació. Saber si ja tenen una ubicació per al servei de policia local com es troba l'expedient. Sí, senyor president. El local el tenim ubicat, és a dir, sabem on possiblement puguem anar, però encara no tenim definitivament la decisió presa perquè n'hi ha altres opcions. Entonces estem mirant a veure de quina forma economitzem el que és el local on tinguem que anar en els millors servicis que tinga la policia local. El que és evident és que d'ací on tenim que anar. Molt bé. Bé, la pregunta número 4 fa referència a unes cases que hi ha així al costat, que justament doncs, crec que guarden també la policia, guarda baix les motos i algunes coses, que han estat durant un temps ballades. Hem vist que s'han fet unes obres per a intentar evitar que hi hagin caigudes. S'han ja comès totes les obres per a que s'acabi el perill en aquestes cases que estan així enfront. Sí, senyor president, anem a veure. No, no, això és la senyora Sapinya. Senyora presidenta, li contestaré a la senyora Sapinya. Sí, senyor president. Sí, ja està tot el perill llevat, ja s'han fet les obres i està tot en regla. Molt bé, és a dir, que ja no hi haurà que fer cap actuació en aquestes cases, no pensen si es tenen que tombar, no es tenen que tombar o què pensen... Home, això és una altra actuació, això contestaré jo. Això contestaré jo. En un principi es detectaren allí una sèrie de problemes en les canaleres i tot això i és el que s'actua ràpidament. Una altra cosa és que ara faran un projecte o veurem com està la situació, a l'igual que han fet una actuació referent a lo que era la fonda, si es té que fer allí es farà exactament igual. Bé, la pregunta número 6 és en referència al nou procediment que està aprovant el govern respecte a lo que ja han sigut els plans de pago proveïdors. Sabem que estan intentant renegociar el que són els interessos i estan traient una sèrie de normatives per a que els ajuntaments puguen anar adherint-se. De moment, les que han eixit ja estan aprovades i tal, segons vaig comentar a l'interventor, no els podíem adherir perquè no complíem alguns requisits, però sí que pareix ser que hi ha algun altre procediment que està a l'espera, que té que eixir i ens hem d'adherir. Si ens poden avançar alguna informació, per si té que vindre a plenari, si s'aprovarà directament o com està el tema este del nou procediment de pagament a proveïdors. Sí, anem a veure. Tot això està en mans del senyor interventor. Ens agarrarem a la que puguem agarrar-nos i a la més efectiva o majoritària per a l'Ajuntament. La número 7, molt senzilla. Com es troben les obres de la piscina? Pues està fent bé, pràcticament. Ja s'ha finalitzat. Es troben bé perquè és que fa uns quants anys no n'hi havia ni això. I per lo menos ja estan acabant-se. Per això dic jo que estan bé.
i el que vol dir és que este govern farà la piscina, està fent-la, l'acabarà i s'inaugurarà per la gent, per tant, estan bé. Entonces, ara estem en el procediment, el senyor secretari ja ho sap, que ara anem ja a fer el procediment de l'adjudicació ja de la fase final. I per a quan pensen que estaran finalitzades? Pues això ja és una cosa administrativa que el senyor secretari està coordinant-ho. Poden avançar alguna fetge, alguna data? Així no és qüestió de dir fetges, perquè al final, després, si passa dos dies, tres dies, ens diuen, és que mos digueren, no. Però la gent ens ho pregunta pel carrer, ens agradaria poder contestar, però mira, pa mayo. Pues, ara quan administrativament mos diguen, nosaltres podrem dir-ho. Molt bé. Vale, passem a la xarxa. Bé, la pregunta número 9 fa referència a l'últim esdeveniment que aprovar vostès en Junta de Govern, pel qual doncs, vostè ha sol·licitat que l'Ajuntament li pague el judici, els gastos del judici de l'incendi de la muntanya en cas de que vostè resulti absolt. Nosaltres, doncs, clar, li oferim una pregunta si en un plenari si anava a pagar sobre vostè i vostè categòricament digué que sí, que se n'anava a pagar vostè. Jo, en aquest moment no va dir vostè ningú però i ara doncs, ha eixit un però. S'agradaria saber per què vostè ha canviat de parèixer. Primer, no n'hi ha ningú però. Una altra cosa, la interpretació millor que havia agarrat vostè. Jo el que m'agarrava és el que diu la nova llei. La nova llei diu que quan hi ha un procediment legal pues se'l paga la persona que està en el juí i si és absolt es retorna per part de l'Ajuntament. Això és el que diu la llei i això és el que va fer-se. Bueno, sí, està molt bé la llei. Ojalà haguera vostè fet cas de la llei aquest dia i no haguera tirat el castell de focs, perquè aquest dia la llei li donava igual i ara pues, vostè s'atén a la llei. Pense que la gent no ho entén, li ho dic així, no es trasllada la gent del carrer que entenguen que hi ha que ser així. Vostè va prendre una decisió personal, la va assumir, i una cosa que també diu molt de vostè, vostè dona una paraula i crec que aquesta paraula vostè té que portar-la fins al final. Està vist que no, que vostè ara vol canviar d'idea, també ho respectem, evidentment no va cometre vostè ninguna il·legalitat, més faltarà, però ja li dic, el compliment de la llei, ojalà també vostè l'haguera fet aquest dia i no haguera fet cas del fax dels bombers. Jo per això tinc que dir que més de 75 milions d'euros han entrat en este poble gràcies a la gestió d'aquest alcalde i el seu equip de govern, i d'això no diuen mai res. Entonces, el que vull dir-li jo és que en la gestió municipal n'hi ha moltes coses que fer. Jo he tingut que sofrir quatre querelles anteriors i han així totes bé. I han així totes bé. També me les tenia que haver pagat de la butxaca. Per tant, si la llei, quan han hagut altres alcaldes d'aquest ajuntament, en el cas que vaig assegut, l'ajuntament li ha pagat els gastos de... els gastos de juí, els gastos del seu abogat. El mateix abogat que està defendent-me a mi ha defès altres alcaldes d'aquesta corporació. I ningú ha dit res en contra, simplement perquè és el que toca. La gestió municipal porta a voltes accions que per a altres no és tan bé i al final es demostra les coses. I dic, alcaldes del seu partit també han segut defesos per el mateix abogat que està defendent-me a mi i ha segut costejat per aquest ajuntament. Per això és el que va ocorrir. El que passa és que ara s'ha modificat. Primer ens ho paguem de la butxaca i després, si seguim absoltos, ens es reintegra. Això és el que ha canviat. Vale, passem a la següent. Senyor president, els següents... Vale. Una cosa, senyor alcalde, comentar-li que sí, han sigut costejades per aquest ajuntament, però ells no havien dit en cap moment, no havien faltat a la paraula dient que ho pagarien ells de la seva butxaca. Continuem. Primer, anem a veure. No, a vostè no li costava dir això, però ara jo li contestaré. Anem a veure. És que en aquell moment no feia falta que s'ho costejaren de la butxaca, perquè directament ho costejava directament de l'Ajuntament. Per tant, no tenien que dir res. Ha canviat la llei i en aquest cas es va aclarir d'aquesta manera. Vale? Ho té, senyor, clar, no? Jo ho tinc claríssim. Pues ara... Vostè en el plenari digué que anava a pagar-ho de la seva butxaca? Pregunte. I ja no, és que ja estic adelantant-ho ja. Ja estic pagant-ho ja. Val. Ja estic pagant-ho. Però vale? Llavors està faltant la paraula jo ha fet, quan demana que... Jo ha fet el que vaig dir en aquell pleno. Estic pagant-me-ho de la meva butxaca i si és que sol me se tornarà. A altres alcaldes es ho ha costejat tot, altres no, a tots els alcaldes que han passat per ací han de fer els abogats i l'Ajuntament ho ha pagat a tots i del seu partit també. Continuem en la següent. A veure, tinc dos xiques menuts que juguen al futbol i no n'hi ha llocs per a jugar al futbol, a la pilota, per ací al poble, entonces ens desplacem assiduament al parc, a la zona esportiva que n'hi ha en el Florasar 2. Val? Recentment, des de Nadal cap ací, des de la primera setmana de gener, no sé si s'han donat compte que han desaparegut en els bancs el que són la zona de passentar-se,
la pedra dels bancs i les valles de protectores que evitaven que la pilota anara al passeig marítim i a l'arena també està tota despenjada i tota feta a tabac. Així com la porteria que n'hi ha en la part més propera a l'edifici també està tota trencada i fa molt de perill que els xiquets es puguen enganxar ahir. De fet, el tinguem un percans el diumenge passat, també els nanos que han tropeçat un i la pata de la porteria s'ha estropeat i quasi es va fer un tall. Entonces, la meva pregunta és, tenen constància de les deficiències que existeixen en aquesta zona esportiva? Senyor Merlo. Sí, el seu permís, senyor president. Anem a veure, efectivament tenim constància de lo de la xarxa, perquè n'hi ha un informe policial que ens ha fet aplegar i ja estem intentant solucionar. Intentant significa que sempre esperem que n'hi hagi un reforç de personal, que puguin anar dues persones, n'hi ha que pujar una grua, tensar de dos costats, personal d'esports parla. I això ho fem sempre dijous i divendres. L'informe ens ha aplegat la setmana passada i esta setmana està previst que vagin, perquè tenim que coordinar també els serveis exteriors, poder utilitzar la grueta per poder pujar allà. Lo de la xarxa ho tenim tot programat. L'altre que vostè acaba de dir de la porteria és la primera notícia que tinc. Lo confirme jo perquè va ser així, el nano tropeçar i la pata està... No li dic, està no? Igual que els bancs, no sé si és qüestió ja de vostè o del senyor Montañés, les pedres no estan, no sé si les han furtat o és que no sé què ha passat ahir en els bancs. Tinc fotografies, després les puc passar. Sí, vostè ha estat estos dies per allí, no? Sí, el diumenge passat està aquí, sí. I vostè no ha vist que estan reparant els bancs? No, pues, perquè diumenge crec que no... Si en cas, quan acabi el pleno passe per allí, ho veurà com estan reparant els bancs. De avui? No, des de la setmana passada i esta setmana. Estan repassant el banc. Pues no allí després, ningú, i estan allí... La setmana passada i esta, passa per allí i ho veurà. Perfecte. Lo que vol dir, contestant-me si està reparant-me. Lo que vol dir el senyor regidor de Servicis Exteriors és que estan reparant-se no el d'ell en concret, sinó la zona. La zona. Val, jo és que quan hi ha més estropeats que estaven allí, no sé si... Val. No. I tant. Ojalà no tingueren tanta faena en Servicis Exteriors. Ojalà no n'hi haguera, per desgràcia, a voltes un vandalisme pues, que no t'hauria d'ocorrir, però bueno, per desgràcia ocorreix i per això estan els serveis exteriors per atendre-ho. La número 12 va en referència al polígon de davant dels bombers. Saber com, si ja s'han acabat totes les obres d'aquest polígon. Senyor Arlandes. Sí, senyor president. De moment, aquesta fase sí que s'ha acabat. Ara se tenen que fer l'altre projecte per acabar de tot el polígon. Encara falta un projectet. I el seu manteniment a qui correspon actualment? Pues, a l'Ajuntament. Ara serà l'Ajuntament si el tenim recíproc. Pues ho dic perquè han arrencat alguns arbres que altres i la brutícia està per allà igual que, i no s'han repoblat. Ja, vull dir, està en el muntó de terra conforme l'han arrencat, sí. Està i de més, en tota aquesta zona. Anem a veure. La zona del parc, em referís, sí. Que... En la zona del parc no és que és que ahir s'han esporgat, s'ha arreglat tota la zona eixa. El carrer eixe que va per darrere de lo que és Lidl i Aldi i estos sí que té que ser en eixe segon projectet, perquè ahir encara no estava recibit per l'Ajuntament, pues es varen trencar uns bancs, es varen trencar uns arbres, i en eixe segon projectet que està dient la senyora consellera d'Urbanisme i Obres Públiques, en eixe segon projectet va la reparació de tot això a càrrec de l'aval que nosaltres incautarem. I això és el que va arreglar-se ja tot definitivament. No, senyor Sant Juan, no em referís que a això, em referís que al parquet que n'hi ha davant dels bombers mateixa, ahir, si estigueren arreglant o no diferents arbres o de més, sí que arrencaren alguns, perquè estarien en mal estat o per lo que fora, i s'han deixat el muntó de terra allí, tota la brosa, i n'hi ha brutícia. No sé, això, els veïns és el que m'han arribat. M'han fet fotografies, també les passaré al senyor regidor d'exteriors perquè et pegui una mirada. Això serà alguna parcel·la, no? Això serà alguna parcel·la de llidís, no? Sí, passa. Bueno, quan es va fer l'execució que estan comentant, la primera execució, s'arrencaren 14 arbres perquè tenien que fer una ampliació de la zona. Entonces, aquests arbres s'han plantat, per no tirar-se, s'han plantat un poc més avall tots per replantar-los després i aprofitar-los. Però, bueno, si els dones compte, estan juntets a la part de baix, s'han replantat, s'han tapat de terra, com digui el senyor enginyer, i la setmana passada estarem esforçant tots els arbres d'ací. Enfront dels bombers, el mateix que estàs dient. Sí que és de veres que s'han replantat, s'han llevat arbres, s'han plantat a la zona de baix, però, bueno, això són per replantar-se en algunes zones que facin falta. Molt bé. Bueno, i l'última pregunta és preguntar a la senyora regidora també d'Urbanisme que com es trobava la situació del polígon de Baindeco.
Senyora Sapinyó. Pues lo de Baindeco està a l'espera de que els tècnics acaben un projecte que tenien que fer per saber nosaltres què pot costar això, perquè sabem que en l'aval no es pot fer front a aquesta urbanització. Però com els tècnics ara tenen prou feina, que estan fent diversos projectes que són precisos, pues només que puguen ho faran. Entonces no mos poden donar... No, estem encara en la mateixa situació. Això, una volta els tècnics, que està dient la senyora regidora, una volta els tècnics acaben de fer els projectes que estan fent, s'agarraran ahir, perquè ahir en principi tenim un problemón, que el que significa l'aval no cobreix per acabar aquestes obres. I anem a veure de quina manera es podria acabar. Per culpa de que l'urbanitzador s'ha anat, no? Ha deixat allí les obres a mitges. Però bueno, en base a l'aval intentarem fer el que puguem allí. Vale. S'han presentat 6 preguntes per part de Compromís. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. La número 1 té que veure en el centre de hemodiàlisi. Vostè ha informat com es troben les negociacions, però jo tenia un dubte i després vostè ha fet una afirmació o ha contestat i volia que m'ho aclarirà. En primer lloc era veure els tres moments, les claus ja les té l'Ajuntament. L'edifici el té l'Ajuntament ja... No, parem a veure. Per això té que començar un expedient a l'Ajuntament de poder recibir a altra volta de nou totes les instal·lacions. En un principi el que estem intentant és negociar a veure si es poguera reobrir. Entonces, mentre no acabem aquesta negociació, no podem demanar res. Sí, i després ha contestat el senyor Mayor que la propietària, bueno, sí, la propietària de l'empresa li ha demanat reobrir-ho en estiu. Si no és una competència municipal, per què l'ho demana vostè? Ho està demanant tota la conselleria? No, anem a veure. Ell ha demanat a la conselleria. Obrir-ho en estiu? Sí. Entonces, el que sí que ha tingut la conversació amb mi, la reunió que tinguérem, és... Anem a veure, nosaltres el que li farem era una sessió dels terrenos, és construir en el tema per fer una actuació durant tot l'any. D'on ser la part d'estiu, tindríem que renovar un poc l'acord inicial de la sessió d'aquests terrenos. Per tant, com estem en conversacions, ara en aquests moments no podem avançar molt més. Bé, seguís amb el número 2, senyor president. La número 2 té que veure en la subvenció o en l'ordre d'ajudes de la Diputació de València pel tema de la plaça de Bous, no la de Cullera, sinó les altres que ha convocat. Dir-los des d'ací que no compartim les prioritats que té el Partit Popular a l'hora de repartir o convocar subvencions, però sí que és veritat que en el ple passat es parlaven d'unes xifres i quan anaves a l'ordre d'ajudes en concret no estava concretat encara quants diners venien a Cullera. Llavors la pregunta és que quina subvenció finalment s'ha concedit de diners? No ho sé. I quan es pensa començar? És que, anem a veure, és que això ho fa directament la Diputació. Ells tenen un total i en arreglo als projectes que té, en arreglo als tècnics de la Diputació, van a invertir ahir la necessària per poder-ho ficar en marxa. Per tant, és la mateixa Diputació el que va fer l'obra. És la mateixa Diputació la que farà l'obra. Molt bé. Bé, la número 3 té que veure en un dubte que tenim i que molta gent s'ha traslladat, és referent a l'asfaltat de la Diagonal. Clar, la gent que normalment ens ha consultat són llauradors, saben que els camins estan molt trencats i molt fets pols, i clar, el dubte és si la subvenció que ha vingut per asfaltar la Diagonal és la mateixa que se destina normalment per a saltar camins i s'ha utilitzat això. Era preguntar si són diferents subvencions o si s'ha tramitat dos expedients diferents. No, per una cosa molt senzilla. És que aquesta línia de subvenció vingueren en dos determinacions de poder fer. O volies fer camins o carrers urbans. És la mateixa línia, però es va decidir en un moment determinat que era el més urgent. Però, senyor alcalde, els camins també estan urgentment. I no solen la Diagonal, molts carrers de Cullera. Molts carrers, ara estan molt més millor que fa molts anys. Però a part d'això li dic, és que també hem asfaltat camins rurals. També hem asfaltat camins rurals. Si vostè va cara a Favara, a la Madrid, veurà que allí s'han asfaltat diversos camins. Però ara anem a seguir asfaltant-ne, perquè això no és qüestió de parar mai. Això és contínuament, contínuament i contínuament. I la veritat
És que els asfalts no són molt baratos, però bueno, no seguim, no parem. Ahí està el regidor de també d'Agricultura. Si recorda quin import era la subvenció d'esta? D'esta de sí, 140.000 euros. La de la Diagonal, eh? Sí, la de la Diagonal. Però, a més, això també, la subvenció, no. La executava també directament la Diputació, eh? No era subvenció, sinó que en aquesta línia, nosaltres li diem que els carrers venien els tècnics de la Diputació, ells feien les valoracions en companyia dels tècnics de l'Ajuntament, veien de quina manera s'havia de cometre, perquè ahir el problema que teníem és que n'hi havia diversos blandons, que diem blandons els tècnics, és que han tingut que picar baix per reforçar la part de baix. No ha sigut única i exclusivament l'asfaltar la part de dalt, sinó reforçar tots aquells blandons que diuen tècnicament perquè no produïsca altra volta aquests afonaments que tenia la calça. Passem a la següent. Sí, la número 4, senyor president, de que vore en una declaració que pareix ser que vostè ha fet i que no hem sabut mai si és de veres o no, i em refereix al bloqueig que, segons diuen des de València, vostè, personalment vostè, no l'Ajuntament, perquè així, si no recorde mal, així no s'ha tractat mai, és el tema de demanar a la UNESCO que l'Albufera sigui reserva de la biosfera. I li dic que no ho sabem perquè sols sabem el que ha dit en premsa, que vostè s'ha negat a recolzar els altres 12 ajuntaments, impulsat per València, ciutat, de declarar o demanar que es declare l'Albufera reserva de la biosfera. I la pregunta és per què vostè ha pres aquesta decisió sense haver-ho consultat o almenys debatut en el plenari. Perquè per a vostè no serà important, però per a nosaltres és molt important. Molt bé, doncs això ha sigut una decisió que nosaltres ho comentarem dins del que significava l'equip de govern, perquè al final és una decisió que ha de portar l'equip de govern a pleno o on considere. I el que no podia ser era el següent. Estem més de 30 anys molt declararen així Parc Natural de l'Albufera. No s'ha recibit en la vida una pesseta. Una pesseta. Han dit moltíssimes voltes. La bassa Sant Llorenç està tapant-se. Ni una pesseta per poder-la arreglar. Vostè parla amb els veïns que són els propietaris dels terrenos i es diuen el que hi ha, que quina animala ficar-nos a cullera, el més lluny de l'Albufera, ficar-nos dins de l'Albufera. Quina animala més gran? Què tenim que veure nosaltres en l'Albufera? Que històricament fa 500.000 anys arribava fins ahir, però bueno, avui els temps canvien. Avui el que tenim ahir són camps de persones particulars i nosaltres en les decisions, al voltes, a la lleugera que s'agarren, no es beneficiem en res, tot són prohibicions, tot és que no podem fer més res i nada, i ni una pesseta de subvenció. Segon, jo no haver estat en contra de que l'Albufera haver sigut reserva de la biosfera, però sempre i quan t'haveren dit l'Albufera com a llac i la dehesa del Saler. Primer, perquè és propietat pública de l'Ajuntament de València. És titularitat de l'Ajuntament de València. Per tant, com són terrenos públics, declarem-lo com vulguem. Però terrenos privats, seguint única i exclusivament Parc Natural de l'Albufera, els veïns ja no poden fer res, només falta que ara declarem reserva de la biosfera. Ara això, quan l'administració vulga, que compre els terrenos. I quan es compre, declarem el que vulguem. Quan es compre, que siga de titularitat pública. Però que bonico és, en terrenos des de més, anem a declarar los moratros reserves i que el propietari no tinga dret a res. ¿Vale? Pues entonces, quan canvien, jo li dic que quan la proposta de la senyora alcaldessa de València siga el lago de l'Albufera i la dehesa del Saler, que és de titularitat pública, a partir d'aquest moment nosaltres no tinga ningú dubte que ho portarem a l'aprovació i supon que s'aprovaria per unanimitat. Jo penso que vostè desconeix exactament el que significa un parc natural i més una reserva de la biosfera. Ho desconeix totalment, perquè que vostè em parli de fa 30 anys, quan ha aprovat Europa, governant vostè en l'estat espanyol, en la Generalitat Valenciana i en Europa, i no ho han revocat mai, i no ho han revocat mai, tan xulos que són, no ho han revocat mai. Dient, el que vostè està dient ara, li ho escolta dient des de fa 30 anys, quan s'aprovà el Parc Natural de l'Albufera, i vostè ha governat en València, els últims 20 anys, ha governat en l'estat espanyol i en Europa, que han sigut incapaços de tirar darrere la llei. Però, anem a veure. Però tant, sí, no, és que jo li contesto el que està vostè dient. No vinga a mi ara, que són terrenys privats. Quants parcs naturals i quantes reserves formen part? Terrenys municipals i terrenys privats, quantíssims. El que n'hi ha que pensar és treure el màxim profit possible d'aquestes subvencions. No tocar contra la paret sempre.
Que no n'hi ha un duro. I a més, que no n'hi ha un duro, que no ha vingut un duro mai. I li dic que això no està en ningú acte de ninguna junta de govern. En ninguna. Però el què? El que vostè ha dit al principi, que ho he comentat i ho hem aprovat a la Junta de Govern. Això és mentira. No, jo no he dit això, eh? Ho acaba de dir. Bueno, si ho acaba de dir. L'equip, mira, jo li dic, l'equip de govern ho ha comentat i han dit, nosaltres això no anem a portar-ho a ningú puesto mentre siga de titularitat privada. Quan serà l'administració vulgui comprar els terrenys, declararem posteriorment el que vulguin. Bueno, a partir de maig canviarà això, perquè vostè es tanca de manera... I com no governarà vostè, ho canviarem en seguida. Vostè buscarem el màxim profit per als propietaris. No, jo... El que està clar és una cosa. Que des que es va declarar Parque Natural de l'Albufera i vostè ha governat, s'ha manejat amb un top perquè tingueren alguna subvenció. No s'ha manejat per res. I els propietaris que són els afectats no han recibit ni una pesseta, senyor Pere Manuel. I vostè ara va dir que vol declarar-ho. Pues molt bé, diga-ho aixina de fort, sí. Compromís, ho diga aixina sí, de fort, sí. Perquè tots els propietaris d'aixa zona sàpien exactament si què és el que vol. A veure, pues jo li contesto, senyor alcalde. Exactament. Compromís sí que vol que l'Albufera siga reserva de la biosfera i aprofitar-ho com a recurs turístic i recurs d'ingressos per al poble. Però vostè no pensa que... O vostè no fa rutes ecoturistes per allí? Però la Diputació de València, de la qual vostè és diputat de turisme, l'Albufera no la ven com a patrimoni natural de València. Però anem a veure. És tot el mateix. Però, senyor Pere Manuel, a part, estem fent una discussió que no correspon en este punt que estem parlant. Però vostè sí que li agrada. O no podem discutir a pesar de 75 milions d'euros que vostè diu que ingressa tenen cullera. Escolte, mire. El que ho tengo a fer és parlar en propietat. Jo li dic a vostè, recursos natural, turísticament, anar a veure terres, algunes perdudes perquè no poden fer res als seus propietaris, algunes en horta, això és... Vostè creu que la franja eixa des del Mareny fins al Faro? N'hi ha molt de parc natural de l'Albufera, si són terres. Vostè el que vol dir és recalificar-ho tot i construir... Jo no vull recalificar res. No. Jo el que li dic a vostè és que els propietaris no estan d'acord perquè tot són prohibicions. No n'hi ha res que puga tindre vostè ningú. Vostè que porta 3 anys governant, què ha fet? Vostè ha fet alguna denúncia a Europa? Senyor Pere Manuel... És que ara mos tira la culpa senyor, a vosaltres, que estem en l'oposició. I quan de governar vostè? És que nosaltres volem que siga part de la l'Albufera, perquè no podem fer res, és un manament d'Europa, i això és impossible de mentir. Però anem a veure, si vostès quan han estat, vostè quan està governant, no ha portat ni s'ha manejat per portar una pesseta, perquè no n'hi ha un duro per això. I vostè què sap si s'ha manejat o no s'ha manejat? Pues què s'ha manejat? A mi intentat acollir-nos a totes les subvencions que venien però quines? Des d'Europa. Si no n'ha vingut cap. Com que no? Ni una cullera. La Red 21. Ni una. O totes les ajudes que venien a l'Estany, qui les tramitava? Les tramitava vostè que estava a l'oposició? O les tramitava la senyora Boigues, que portava medi ambient? Escolte, allò no està dins del parc de l'Albufera. Però venien ajudes... Però ajudes al parc ni una. Al parc ahir ni una. Si nosaltres han demanat 40.000 voltes, el problema que està ocorrint en la bassa de Sant Llorenç, que està tapant-se, i no han invertit ni un duro mai... I estic dient-li-ho. Mentre continuen en aquesta actitud... És un problema greu. Mentre continuen en aquesta actitud les administracions superiors i la Unió Europea i qui corresponga de no ficar un duro quan així n'hi ha un poble que està dient-li la bassa de Sant Llorenç està tapant-se. I ni d'Europa ni de ningú puesto per fer ninguna actuació. Mentre continuen en aquesta actitud, així no anem a apoyar més coses que el que fan és perjudicar el propietari dels terrenos. No anem a aprovar-les. Jo li dic a vostè que ho porte. En el pròxim plenari ho discutirem. I que hi hagi un manament municipal. No crec vostè perquè vostè vulga... No podem... Jo li dic que jo no vaig aportar res mentre així no siga de titularitat pública per fer una reserva de la biosfera. Està clar? I jo li dic que jo li apoyaré a la senyora alcaldessa de València, i ho dic així de clar, li apoyaré que siga reserva de la biosfera mentre fas una demarcació que diga lago de l'Albufera i la dehesa del Saler. I l'aprovaré en seguida, segur, segur. I ha dit, i li l'aprovaríem tots per unanimitat, segur. Però són de titularitat pública. Vale? No n'hi ha, si no n'hi ha debat. Per al·lusions? No n'hi ha debat, no n'hi ha debat. Senyor, no n'hi ha debat perquè estem en el... Simplement una petició. Pregs i preguntes. Ruegos i preguntes. Una qüestió d'ordre i de petició. No n'hi ha cap d'ordre. Ja li ho ha dit. És que no estem en el debat. No vull entrar en el debat, simplement... Que no n'hi ha debat. En este punt s'ha demanat un informe per al medi ambient i encara no el tenim. Ens agradaria... Vale. Si pot ser que es faci l'informe, perquè són tots molt sabuts. Vostè demana a qui vulgui, a la secretaria, demana tots els papers que vulgui.
ho fan contínuament, poden fer-ho contínuament. Ja està demanat. La secretaria li demana el que vostè crega oportú. Fa 6 mesos que està demanat. Pues vostè demani-lo, ja està. Ja li el faran. Això no ho fem políticament, això és una cosa administrativa. Demana el que tinga que demanar. Vale. Senyor Pere Manuel, continua. Sí, senyor president, el número 5 té que veure en el tema dels advocats i l'incendi, la Junta de Govern. Sí. Torno a dir que és l'única Junta de Govern, l'únic acte que tenim, en la qual ens hem assabentat d'aquesta acció que vostè ha proposat. Ja li ha contestat al senyor Mayor, però jo sí que vull puntualitzar una cosa. Evidentment, la llei sí que dona aquesta possibilitat, però vostè ho té que demanar o no. No és una qüestió obligar, és a dir, que no perquè vostè se'ls pague, automàticament els pagarà. Vostè té que fer la petició. Per tant, no diga que, com ho diu la llei, més pague. No, vostè té que demanar-ho. Si no ho demana ara, si no ho haurà demanat, i ho haurà aprovat. Normalment, lògicament, la Junta de Govern, que són els seus companys, no li se pagaria. Però, en tot cas, senyor alcalde, jo el que sí que tinc dubtes, que no, jo tinc, no desconec totalment com funciona el sistema judicial, però vol dir-me vostè a mi, que és la número 6, ja la pregunta número 6, que si el condenen s'ho pagarà de la butxaca? I si li condenen a pagar les costes de l'advocat de la part contrària, vostè us pagarà de la seva butxaca? Estic o pagarà l'Ajuntament? Estic pagant meu. No, no, no. Estic pagant meu ja. Senyor alcalde, vostè ha dit, i com diu la llei, que això sí que ho diu, que si queda absolt, pot demanar a l'Ajuntament que li pague els advocats, que és la petició que fa vostè. Però i si el condenen? El que marca la llei. Vale? El que marca la llei. Lo que vale, ja està. No, no, lo que marque la llei. No va demanar de moment. Lo que marque la llei. Supongo que està clar, no? Sí, sí, sí. I si no, alcalde, si em permet, la interpretació que varen fer Compromís, PSOE i molta gent de Cullera que vostè s'ho pagava de la butxaca. No que anava pagant i després s'ho demanaria, senyor alcalde. La interpretació és... Mira, jo les interpretacions no les valoré mai. No, això és una cosa no, molt... Estem acostumats, senyor alcalde. Això, vale, que les interpretacions des de més, jo... Bueno, són interpretacions des de més. Però així... Però sí, el que marca la llei, ja està. Molt bé. Alguna pregunta del públic? Si no n'hi ha cap, que t'ha finalitzat el ple.